¿Qué haces con esa mierda maravillosa en la mano? Tranquil, home, que és de broma. Però no sé a quina taquilla deixar-la. Qui és la toia d'aquest equip? ¿La toya? ¿Qué es la toya? Sí, home, el jugador de qui tothom riu. Ah, en castellano es pringao come collejas. Exacte, a tots els equips n'hi ha un. Per exemple, a l'Arsenal teníem el Lep fins que us el vau endur. Moc, moc! Es verdad. El año pasado aquí teníamos a Milito. Pero es verdad, este año ¿a quién tenemos? I de qui se'n riurà la gent? Ahí la verdad. Aviam, nois, una mica de moc-moc. Avui us he reunit aquí perquè des que no hi és el Milito no tenim toia. I la toia és una figura molt important. Sobretot perquè els guionistes del Cracòvia facin bromes amb ell i ens deixin en pau els guais. Moc-moc. Vinga, vaig apuntar els candidats. El primer candidat és Afelai. Que rima con Julai. Sí, però està lesionat i no compta. El segon és Fontàs. Que cuando quiere jugar le decimos Fontàs, ¿dónde vas? Però encara és un niñato i no el podem enfonsar. También es verdad. También es verdad. El tercer candidat és... Villa. Oye, yo soy titular y marco goles, ¿eh? Sí, però no tot està en marcador, David. És que tu tens un no sé què. Oye, cabroncete. ¿Y Pinto? Que con Valdés en la portería no pinta nada. No pinta nada, Valdés. Pinto es rapero y mola mazo. Yo soy delantero. También molo mazo. Molo. És la sensació que dones. Tens un no sé què. Quan una cosa no et surt bé és com si t'enfonsessis. Què és això? Buscant la toia? Tranquil, mister. Tu no ets. Aquesta plantilla són tots igual d'importants. Tots, del primer a l'últim. Entesos? Claro. Doncs vinga, tots fora, entrenant, ja! Villa, on vas tu? Entrenar. No, demà el Cesc jugarà de davanter. Ja sé que tu també marques gols, però és que tens un no sé què. Pobre noi. Sí, jo ja ho deia, que era un noi molt sensible.